Benvinguts i benvingudes a la trobada 57 dels divendres davant l'antiga presó de Tarragona per exigir la República Independent de Catalunya, la llibertat de les persones preses polítiques, el retorn de les exiliades i una llibertat i democràcia pròpia d'un país desenvolupat. La setmana passada no vam poder acabar de complir els objectius que teníem perquè vam creure important unir-nos a la manifestació unitària que va acabar a la plaça de la Font, on el nostre amic Xavier, que venia a cantar-nos a l'antiga presó, ens va interpretar unes cançons. Pel matí, molts grups de CDRs van passejar per diferents indrets del nostre petit país exigint república i llibertat. Volem recordar un cop més, ja que la setmana passada amb tanta gent no ens vàreu poder escoltar, que volem agrair l'escalf que el passat divendres 21 de desembre pel matí ens van oferir representants polítiques de la CUP, que tot i tenir un ple a l'Ajuntament ens van acompanyar des de primera hora del matí fins a acabar la manifestació. Moltes gràcies, de tot cor. Tanmateix, recordem ara, al començament de l'acte, que aquesta nit, a partir de les 21:15, d'un quart de 10, tal com hem anunciat als cartells que circulen per les xarxes, els nostres companys i companyes CDRs de la presó de Mas Enric ens han convidat a fer-los-hi companyia i anar al sopar de Carmanyola i celebració de Cap d'Any. Cal portar el sopar, taula i cadira. O sigui, que la gent que va als dos llocs celebraran dos cops el Cap d'Any. Els CDRs donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte rigorós, pedagògic, amè i de lliure expressió. Volem recalcar que és un acte de lliure expressió perquè no rebem cap aportació econòmica, ni de cap associació civil, ni de cap partit polític, pel que no hem de pagar a ningú cap tipus de contraprestació en cap moment. A més, us recordem que en el moment, en qualsevol moment, podeu intervenir o participar en l'acte. És un acte lliure 100%. Aquí davant tenim la caixa de resistència que serveix bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. L'anirem passant entre la gent. Passem a llegir-vos els resultats de la consulta popular a l'antiga presó del dia 14 del present mes de desembre. De les 151 persones assistents, el que anomenem cens, ha hagut una participació de vot del 97% i un 3% d'abstenció. Els resultats de la consulta 1, que deia «Creus necessàries propostes com les primàries, la Crida o Directe 68, entre d'altres, per aconseguir la independència?», ha estat 111 sí, 31 no i 5 vots en blanc i 0 nuls, el que fa un total de 147 vots i 4 abstencions. Pel que fa als resultats de la consulta 2, que diu «Creus que hem de fer alguna cosa per impedir que els presos i preses polítiques siguin traslladats, segrestats a Madrid?», ha estat 131 sí, 10 no, 6 vots en blanc i 0 de nuls, el que fa un total de 147 vots i 4 abstencions, igual que la primera. Es decideix fer públics aquests resultats a les xarxes socials. Bé, com veieu, les respostes són clares i contundents. Ara depèn de nosaltres fer-les o no efectives. Portem 57 setmanes de concentracions. Han passat per aquí 46 persones que han vingut a parlar de temes relacionats amb la República, des de professionals en alguna disciplina fins a polítics, 38 actuacions musicals i 16 participacions artístiques o performàntiques, sense oblidar les que hem preparat nosaltres en pla casolà i fets amb tota l'estima del món. Recordar-vos quines són les nostres tasques com a CDRs. En primer lloc, treballar per la República des del poble, i després també alliberar les persones preses polítiques, el retorn de les exiliades i defensar les persones encausades. Sabem que som molt pesats, però hem de tenir molt clar i no oblidar mai que sols el poble salva el poble.
El 28 de desembre, dia dels Sants Innocents, és una jornada que tradicionalment s'ha celebrat fent innocentades o entremaliadures a familiars, amics i coneguts. Són actes sense malícia, només acceptats socialment un dia com aquest. La broma més comuna és penjar una llufa, com hem fet avui, un tros de paper en forma de ninot a l'esquena d'algú sense que se n'adoni, sobretot els nens, però també hi ha qui fa telefonades anunciant catàstrofes inexistents, escampa bombes fètides a llocs públics o aboca detergent a les fonts de carrers i places. Fins i tot els mitjans de comunicació, sobretot la premsa escrita, en fa alguna que els lectors esperen descobrir. Actualment, l'auge de les xarxes socials ha donat una nova embranzida a aquest costum. La festa dels Sants Innocents se celebra el dia 28 de desembre perquè és el dia en què les esglésies cristianes recorden els nens morts a mans d'Herodes com les primeres víctimes del cristianisme. La relació entre les bromes generalitzades d'aquest dia i la història dels infants s'estableix a partir de les enganyifes que van haver d'inventar els pares per protegir els seus infants i allunyar-los dels perseguidors que venien de part d'Herodes. Els orígens de la celebració dels Sants Innocents són diversos. D'una banda, la festa té un vessant pagà relacionat amb les festes que els romans dedicaven a Saturn, les saturnianes. Durant aquells dies, els esclaus tenien més llibertat, la qual cosa els permetia de fer-se bromes de tota classe. En termes generals, la celebració forma part del grup de festes d'inversió i transgressió de l'hivern, que comencen amb els Nicolaus i culminen per Carnaval. El vessant cristià és la història bíblica que explica els patiments i la mort de persones innocents. Més concretament, recorda el dia en què el rei Herodes va ordenar de matar tots els nens de menys de 2 anys per desfer-se de Jesús. La cultura popular ha canviat aquest passatge macabre i ha convertit en innocents tots els ingenus que duen penjada una llufa a l'esquena i no se n'adonen, o tots els que es creuen les contalles que els expliquen el 28 de desembre. Bé, ara és l'hora de continuar penjant llufes on es vingui de gust. Nosaltres n'hem portat 400 i les podeu anar agafant. Volem agrair la nostra companya Glòria, que ens ha ajudat molt retallant-les i organitzant-les. En algunes hem posat missatges republicans i en altres noms de persones que no poden participar amb nosaltres d'aquesta tradició, que són els veritables innocents d'avui. Si us ve de gust penjant alguna, doncs al vostre aire, podeu venir aquí i agafar-les. Teniu moltes coses per decorar, és gran això. M'han dit que potser venia un clarinetista, el Joan, arriba. No ha arribat, vale, per si acaso. Bé, continuarem. Arribat el moment d'acomiadar l'any. Un any que hem viscut com pujats en una muntanya russa. No entrarem a valorar ni a dir el que pensem, perquè el que hem de fer en aquests moments és continuar units i aconseguir que treguin de la presó aquestes persones justes que el poble els va demanar de tirar endavant la república. I que les persones que són a l'exili o encausades puguin tornar a casa seva, Suposem que totes aquestes persones no voldrien veure'ns tristos i dramàtics, i així ho farem. Però aquestes persones tampoc esperen que estem tot el dia fent actes simbòlics, pel que hem de participar en un altre tipus d'activitats més reivindicadores i agosarades. Són moltes setmanes que hem compartit aquest espai i en catuts molt similars, pel que hem anat fent lligams, i avui, que és el divendres més proper a la celebració del cap d'any, ho celebrarem tots plegats recordant a tothom. Si voleu podem sentir una cançó, però és que més val que no, perquè és així com a dramàtica, passem No, perquè si voleu la posem. És una cançó que es diu Un espelma taula, que és molt bonica, però no sé si... Potser l'heu sentit ja tots. Parla de que el dia de Nadal faltarà gent a casa, i fiquen una espelma, és això.
mobles. Porta i la mare que mourà, no té temps quasi ni per saludar. Des de lluny sento les àvies que xerren i un any més queda la taula per parar. I com sempre arribo la primera i com sempre veig que tothom fa tard. I com sempre seràs. I posarem al teu lloc dues espelmes que brillin a taules. Recordarem en cançons les mil històries, les mil sobretaules d'aquells dies d'hivern, d'aquells vells explicar. I com sempre tothom sap on seure i com sempre ens anem passant els pots i com sempre algú que mira a terra sap que en el fons tothom està pensant que enguany no hi serà. Des d'aquesta fantàstica avinguda de la República Argentina, benvinguts a les campanades de Cap d'Any de l'antiga presó de Tarragona. Unes campanades envoltades de groc, símbol de la malastrugança, síndrome dels xantofòbics, també símbol de l'esperança, de l'alliberament dels presos polítics i del retorn dels exiliats. Ja sabem que falten 3 dies pel Cap d'Any oficial, però com que aquella nit tothom estarà amb la família o amics com ha de ser, hem pensat que tota aquesta gent que ens trobem divendres rere divendres des de fa més d'un any, gent que hem estat aquí amb calor, pluja, fred i vent, gent que no ens coneixíem abans del procés i que a poc i gràcies a lluitar per dues causes comunes i tan dignes com és la creació de la nostra república i l'alliberament dels nostres presos polítics, no tan sols ens hem conegut, sinó que amb molts hem creat una amistat que esperem
perquè duri molt més enllà d'aconseguir el nostre preuat desig. Doncs amb tota aquesta gent, amb tots els que avui estem aquí, volem compartir un acte tan bonic com és encetar un nou any. L'any de la nostra llibertat, perquè el 2019, com diuen els del Barça, podem dir aquest any sí, oi? Dediquem els darrers minuts del 2018 per desitjar a tothom un proper any amb felicitat, majestuós, ple de salut, ple d'amor, ple de polítics que dialoguin i s'entenguin amb la gent del carrer com ho sap fer. Ho dediquem també als que no són aquí, no perquè passen o són de viatge, sinó als que estan als hospitals, a la presó, privats de llibertat, els que han hagut de marxar del seu país per manca de democràcia. Escolta, però que guapa que estàs. Portes un look boníssim. M'encanta. Talons de pam. Escot de caure d'esquena. Quin vestit! Vas més sexy que la Pedroche. Ui, no em compares amb la xoniesta del Telecinco. A més, segur que la majoria de gent dels que som aquí només la coneixen pels memes de les xarxes socials. Amb qui em podries comparar? A veure... Sí, ja ho sé, amb la Ruth Jiménez, que és més nostra. Tens raó, sí, i molt més guapa, com tu. El refranyer català té moltes expressions i frases fetes per a tots els esdeveniments de la nostra vida i, per tant, també per donar la benvinguda al cap d'any. Ara mateix en pensem dues. Cada any, en divendres, porta mal de ventre i a nosaltres el que ens portarà serà un refredat de campionat. I també rima. I una altra. Menjar raïms per cap d'any porta diners per tot l'any. Això ja m'agrada més. Ep, para, para, que hi arriben les campanades. Preparem el raïm. S'ha de menjar tot, eh? Pinyols, pell, bossa i cinteta inclosa. El que em porti, clar. Ara deixem uns minuts per anar preparant el raïm. Perquè hi ha qui porta raïm, ens en pot repartir, i qui no en porti, doncs, bueno, s'ho mira. No hi ha ningú que porti raïm? Va, aneu-lo repartint. Ah, mira, aquí veig una senyora amb una capsa, fantàstic. Allò millor. Àlvar, què farem, quarts o anem directes al gra? Farem quarts, però abans d'explicar-vos, portem un any venint aquí, invocant i demanant a persones i déus coneguts. He portat una campana hindú amb diversos déus hindús, com Ganesh i Hanuman. No tinc gòdio. I a veure si tenim més sort. Faré quatre quarts i després les 12 campanades. Que vols dir tot? Collons, quin lujo. Fernandí, gava. No, és que no em miro els whatsapps. No som independents. Primer farem els quarts i després farem les hores. A la de un... Vinga, gots, cava, qui vol gots? Posa aquí, doncs, va. Va, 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 va.
allà, allà. Posa-li, digue-li que me'n posi una miqueta, home. Moltes gràcies. Vinga, a la de un, dos i tres. La tonalitat que faré servir és de do major, per ser-ho
és bastant diferent. Llavors tocaré una nota, agafeu l'afinació i com a professionals que sou i grans músics sortirà superbé. Presos polítics. Qui bonament pugui, estaria bé que posés la voluntat a la Caixa Resistència per recuperar la despesa i a qui no li vagi bé, cap problema. I segona, seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. I com diem aquests dies, per Nadal, cada ovella al seu corral. Per tancar la trobada d'avui, la número 57, cantarem l'himne de Catalunya als Segadors. Bona nit a tothom.
Bones festes i visca la República Independent de Catalunya. Vingui un altre jugador.